I vaig començar-ho a tirar endavant jo sol, clar. Em vaig començar a ficar les expectatives molt altes, perquè clar, és que ho feia el treball de la cerca, no? I per una persona sola, carregar-se el pes de tot un documental amb les idees que volien tenir és bastant complicat. Vaig dir, hòstia, jo ara començo a fer això, no sé si sortirà bé, no, perquè clar, era molt ambiciós. Va sortir a l'Ara, va sortir a diversos mitjans de comunicació, com un noi de 16 anys que està fent un documental sobre independència. A més, s'ha sumat la crisi, s'ha sumat l'espoli fiscal, s'ha sumat que cada cop hi ha més arguments, com diu la mossa, incentius racionals, vull dir que te n'adones, que és la lògica. Jo ho he notat, per exemple, de petit, hòstia, dius, soc independentista, aquí em molvo, no? Vas a concerts d'obrir pares, manifestacions, et mous, coneixes gent, què vols més, no? Però és que al final te n'adones, sisplau, que acabi bé. Perquè en una situació, per exemple, nosaltres que comencem a la universitat, i suposo que hi ha gent que va a la universitat, pugen 4 universitats, la T10 ja no pagarem 8 i alguna cosa, pagarem 9, i poder sumar. Ahir tanquen 2 canals de TV3, una cosa més. És a dir, Espanya és d'un model polític, és un model de pensament, de com entendre les coses, molt diferent del que hi ha a Catalunya. Per tant, el que sempre dic jo és que tirar pel concert econòmic és com ficar-hi pega, com ficar-hi cola en aquestes dues peces que estan enganxades. Però aquestes dues peces continuen estant mal enganxades. En el moment que es fa la independència, la cosa comença de nou, s'enxega un botó. O sigui, el dia després s'enxega un botó en el qual els ciutadans de Catalunya serem totalment lliures per decidir què volem que sigui el nostre país. Per dir-ho d'una altra manera, en aquests moments ni dretes, ni esquerres, ni cap sensibilitat política pot fer les seves polítiques d'una manera normal. O sigui, prioritzar la independència, perquè en el moment que siguem independents, aleshores sí que es podrà ser de dretes, d'esquerres, i es podrà ser de les diferents sensibilitats polítiques, perquè cadascuna podrà posar sobre la taula quin model vol. Donar-nos de més opinió i poder parlar d'igual a igual amb tothom. I conèixer molta gent molt important pel país i que, doncs, no sé, ha sigut especial poder conèixer molt gent i a més poder arribar a fer l'entrevista a l'Ari de Barret abans d'avui. Quan va sortir el documental ens va fer una entrevista a contraportada de l'Avui i va ficar com a titular que vam dir nosaltres, vam dir la independència és el millor futur possible. Doncs jo és que ara ja passo a dir